La Universitat Rovira i Virgili ha investit a la sociòloga Marina Subirats com a doctora honoris causa en reconeixement per la seva trajectòria en l'àmbit de les classes socials, la sociologia de l'educació i les polítiques d'igualtat. Subirats és membre del Consell Assessor de l'Observatori d'Igualtat de la URB i catedràtica emèrita de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Amb aquesta distinció es converteix en la 8a dona doctora honoris causa de la URB. La resta, 38, són homes. Marina Subirats ha explicat que l'educació és clau per la igualtat de gènere. I cal un canvi cultural. I el canvi cultural és molt important per a les universitats. Per a les universitats hi tenen un paper fonamental, perquè les universitats finalment són les que diuen què és allò que considerem científic, que considerem vàlid en termes de coneixement. És a dir, les universitats legitimen el saber.